Hola, sóc Martina Tussent i vaig a parlar-vos del llibre que més m'ha agradat aquest estiu, que ha sigut Amanda Black, una herència peligrosa. Ara mateix no tinc el primer, perquè estic llegint el segon, i és de l'editorial B de Bloc, i dels autors Juan Gómez Jurado i Bàrbara Montes. Trata d'una xiqueta de 13 anys que viu amb la seva tia Paula, des que els seus pares van desaparèixer, i acabes de descobrir els seus orígens. És la heredera d'un altre culte dedicat a la deessa Mat, de la qual missió és trobar i robar objectes que podrien ser perillosos per a la humanitat.